Hola a tots i a totes, soc Ana Ardit del País Valencià i volia explicar-vos breument el meu IBS, com va ser. Va ser una durada de 10 mesos en Itàlia, en Roma, i gràcies al Servei Internacional de Catalunya el vaig poder realitzar. La meva associació s'anomena el TETO, que tenia com a funció donar un sostre als refugiats, sobretot xavals, menors de 18 anys, de 15 a 18 anys, de Síria, Egipte, Mali, Senegal i del Kurdistan. A continuació us explico en fotos, que és més fàcil, que moltes de les vegades la nostra funció era acompanyar-los fent els deures, des de les feines més bàsiques, cosint, llavant, intentant crear nous laboratoris i activitats, manualitats, ceràmiques, ajudant-nos sobretot per a treure's el nivell bàsic de l'ESO, diguem, com és la terça mèdia allí. No només estàvem nosaltres per fer això, però teníem els voluntaris locals que ens ajudaven bastant, que òbviament aquests xavals eren analfabets. També, gràcies a l'estar un poc en periferia de Roma, no era Roma, tenien l'opció de tindre horts i animalets perquè teníem espai, no? Moltes de les vegades, una de les activitats que fèiem habitualment era anar en bici per a tindre-los entretinguts i s'ho passàvem molt bé. Altres de les coses, un moment de reunió, que era el sopar, gràcies al nostre coordinador que ens va ajudar moltíssim, Federico, la meva companya d'IBS i els altres voluntaris locals, fèiem dels sopars molt bonicos. Així és on vivíem amb els xavals, des de llevar, cuinar, a fer les feines més bàsiques fins a moltes vegades donar-los suport psicològic, més tallers que tenien de laboratori. També és una opció per a conèixer el país, no només a conèixer la ciutat en la qual estàs. Gràcies a això, que era un tema de refugiats i a mi m'interessa bastant, vaig poder assistir a la Sapienza, que és la universitat d'allí, i aprofundir un poc més en el tema. Teníem altres laboratoris que era com fusteria, per a que tingueren un futur més enllà del que es podia els pobres esperar. Sobretot de matins teníem aquest tipus d'escoleta en la qual ens ensenyàvem el nivell d'italià bàsic, perquè pobres no tenien tampoc ni el nivell bàsic de les seues pròpies llengües, ni siquiera sabien escriure l'àrab. En fi, aquesta és la meva companya d'IBS, que ara mateix és com una germana, és de Turquia, diuen Celine, i la veritat és que allí va ser una peça fonamental del meu projecte, en la qual a casa fèiem tot tipus de coses juntes, perquè no era només treballar juntes, sinó també passar temps juntes. Arribar el Ramadan, que durà un mes, és la primera vegada en la qual jo estic en contacte amb una comunitat àraba. Aleshores, per mi va ser un poc xocant. Els dies que tenien que anar a la mesquita, si volies, tot això era opcional. Jo volia realment immiscuir-me en aquest món i saber de lo que estàvem parlant. Els dinars, els sopars, era una cosa molt important perquè, com sabeu, el Ramadan, l'Islam, quan fas Ramadan has d'estar amb la teva família. I justament és això el que els faltava als xavals. Entre altres coses, cultures, era molt bonic perquè teníem una varietat i diversitat de cultures impressionant, en la qual em vaig trobar molt a gust, de la primera vegada on és de la meva zona de confort, i res, es pot dir que ara que estic aquí a València, puc dir que tinc un bon record, em queda en la part bona, no deixa de ser una experiència molt intensa, però que la recomanaria segur. Us animo a que feu un IBS. Adeu!